116 tribunals formats per 580 persones vetllaran perquè els més de 4.800 aspirants puguin desenvolupar el concurs de posició amb normalitat. Aquest mateix dissabte a la UIB i a les extensions universitàries de Menorca i a Eivissa es desenvoluparà la primera de les proves de la fase oposició, que consta de dues parts. La part pràctica començarà el pròxim dilluns. Després es convocaran els aspirants per la segona prova, que serà l'exposició didàctica. I una vez que se fa la mitja de les dues parts, que tiene que ser un 5, perquè has de tenir un 5 per passar, se fa la part de concurs, que és la baremació de mèrits. Les dues fases presenten novetats com ara la modificació de la ponderació, que dona més pes als mèrits i a l'experiència laboral prèvia a l'ensenyament públic, que passarà als 7 punts amb un màxim de 10 anys treballats. Això suposa un cert avantatge pels docents interins de les illes, que representen un 92% dels inscrits a les proves. L'objectiu de la Conselleria d'Educació és reduir la taxa d'interins, que actualment se situa en un 38%, i baixar-la fins al 8%. Per això, asseguren, serà necessari fer oposicions més enllà del 2020. Que a partir del 21 seguirà havent oposicions, atès tres variables. Una, les places que puguin quedar buides, que mai se sap, això depèn de tribunals. Dos, de la gent que s'està jubilant anualment, estan parlant d'una mitja de 250 persones que s'estan jubilant, i tres, de les noves places que n'han creant. A final de juliol es coneixerà la llista dels aprovats, que a partir del mes de setembre ocuparan ja la seva plaça.